La setmana que demà comença, el president Francesc Antich espera aprovar els pressupostos de la comunitat després de confirmar la continuïtat del pacte de govern. Justament després d'unes setmanes amb molt de moviment polític i amb una crisi que amenaçava amb no donar el suport necessari als comptes públics per a 2010. Un dels acords que han fet possible suavitzar les discrepàncies entre els socis de govern ha estat el pacte anticorrupció, un codi ètic que, encara que no és vinculant, ha aconseguit de moment posar fi a la crisi oberta per la imputació de diferents membres del govern en l'anomenada operació maquillatge. Els comptes de l'any que ve sortiran endavant amb el vot previsible dels socis de govern, és a dir, del Partit Socialista, Unió Mallorquina i Bloc, i també amb el del diputat del grup mixt, Bartomeu Vicenç. La votació, la darrera de l'any, serà els pròxims dimarts, dimecres i dijous.